surrealismo. Vale, surrealismo. No, això no va, No, ja t'ho dic ara. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó! On estem avui? Doncs seguim a Osaka, però concretament on d'Osaka? A Dotonbori. Mireu això. No sé si es veurà molt bé perquè fa molta llum, no es veu gens bé, però és Dotonbori, com ha dit la Mary, i és una de les localitzacions més turístiques, podríem dir, no, d'Osaka. És on es concentra més la gent, doncs, quan surt de treballar, per anar a prendre alguna cosa, per sopar, o els caps de setmana, evidentment. Una de les coses que més destaquen d'aquesta zona és, evidentment, els seus restaurants i el seu menjar. És molt popular venir a menjar a Dotonbori i nosaltres què hem fet? Doncs venir a sopar a Dotonbori perquè no podíem marxar a Osaka sense haver-ho fet almenys una vegada. No ens ho volíem perdre, la veritat. Així doncs, el que farem ara serà un petit recorregut i parlarem més d'aquest barri, us direm què hem menjat i, no sé, una mica un tour. Exacte. Un dels plats més típics d'Osaka i en concret d'Dotonbori és el takoyaki i per això es pot veure en molts edificis molts pops penjats a les parets. Per exemple, aquí darrere en tenim un, no sé si s'aprecia, però és un pop, us ho corroboro. I un altre plat molt comú, crec que també és l'okonomiyaki, que és com diuen la pizza japonesa, o és més aviat com una truita també. Hi ha diferents ingredients, crec que és molt famós a Osaka i a Hiroshima, si no recordo malament. I no sé què podrem provar, la veritat és que és una mica caòtic, vull dir, estem veient molta gent i molt diversa. Sí, i molta gent de festa també, Sí. Amb la seva festa. Sí. A la japonesa. Sí, i res, donarem una mica una volta més, veurem el típic cartell del Glico, perquè si no hem estat a Dotonbori, i aviam què ens donen de menjar. Esperem sopar. Això és una estafa, Vull dir, estem aquí amb el cartellot, que tothom, el cartell del Glico, i està pagat. Què vol dir això? Ens han timat. Ens han enganyat, o sigui, molt malament. Res, jo ara sí que ja plego, Tanquem la paradeta. Sí, Bé, sí. Volem anar a sopar i ara Sí. el dilema és, tots són cues als llocs bons. M'enteneu? On hi ha Sí. cua és que es menja bé. Què passa? Que no ens atrevim a entrar als restaurants on no hi ha cua. Ja. Perquè és una mica... A vegades són els millors, però... Jo crec que si la gent ho sap, la gent hi va. Ja. No sé, ens arriscarem, anirem a veure com ha sigut l'experiència i després, doncs, ens acomiadarem. Exacte. Gent variopinta. Coses que et trobes a Osaka, Aquest senyor, que no sé, noi, és que de fet, si vas mirant els sostres, no sé, tot és molt estrany. Al final sembla que menjarem kushikatsu. Ara us explicarem què és, però per l'aspecte doncs ja us ho podeu imaginar. Un coixí amb un cactus. Un coixí amb un cactus. Que el pitjor és que ho torna a dir. Per si no havia quedat clar. Mare de Déu, senyor. En fi, anem a sopar. L'han vestit de Pare Noel i porta enganxat 4 gorros per fer-ne un. Enginyeria. A veure, què vols que digui? Mira, ja podem demanar, és que ara mateix acabem de seure i ens acabem de trobar una tablet, que ara veureu, on demanarem el que volem per sopar, però no estava actiu. Ara que ens hem assentat i que ja tenim els plats i els bols i tot a taula, ja podem demanar, ja s'ha activat. Ens porten els plats i ens deixen per picar un bol de col. Igual que on som nosaltres, ens posen doncs, unes olivetes, no?, per anar picant. Col, Bon conill, que sóc ara mateix. Itadakimasu. Hi ha una cosa que t'ho juro que em té indignat, bueno, ens té indignats,
I és que cada vegada que veiem un estranger, cada vegada no porta mascareta. Sí que és veritat que nosaltres ens la traiem per parlar, per fer els vídeos i tal, quan veiem que no hi ha molta gent. Però és que és matemàtic. És que després no m'estranya que ens vegin mal... Mira, un altre. És que això ja em poso nerviós, Ja, després no m'estranya que ens vegin amb mals ulls. És que, en fi, és igual, ja està. Realment, Osaka és una ciutat diferent. No ho hem gravat, però acabem de veure un pobre home en bicicleta que s'ha caigut. I què ha passat amb la del cotxe, dius? No sé, la tia estava cridant i a més l'estava filmant amb el mòbil. S'acaba de caure, pobre senyor, ajuda'l. Ha sigut una situació molt rara. En fi, Així. ja aprofitem per dir, ja que hi som, que hem menjat molt bé, hem sopat. Al final, una especialitat que no era de Dotonbori, ha sigut curiós perquè hem dit que si el takoyaki, que si l'okonomiyaki, no sé què, i al final hem acabat menjant kushikatsu, que és una especialitat de Shinsekai, o almenys això ens han dit, però encara no ho hem comprovat. Així que res, tu has menjat bé per això? Jo estic plena, bueno, i a més estava tot exquisit. Sí, un tipus d'okonomiyaki sí que hem menjat, oi? Sí, que de fet era molt típic d'aquí i el fan diferent que la resta del Japó. Sí, no sé què hi posen, però realment està molt bo. I res, ja ho deixarem per avui. Tanquem anem a tancar la paradeta, anem a descansar una mica, que encara ens queda molt de viatge i hem de recuperar força. Anem a deixar una imatge de tancament, sisplau. Anem a deixar una imatge de tancament d'una de les coses ràndoms que et pots trobar pel carrer. Pel carrer. Doncs aquí el tenim. Un aquari. Amb musiqueta, En fi, esperem que us hagi agradat molt el vídeo. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, a l'Instagram, a Twitch i a TikTok. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de... Aventura per Japó!